Van haver-hi molts anys que el modernisme no agradava i que el modernisme o es derruïa o es tapava. En el vestíbul principal es restauraran parets i sostres d'estuc original, recuperar-los sencers. També voldrem acabar amb la porta d'entrada, barana i el que és l'ornamentació floral del pilar i el capitell. El color del vestíbul serà molt més càlid perquè les cates han sortit amb un color com més torrat, més dolç, que és molt semblant al que ens va sortir a l'entrada de planta noble. I després, doncs, totes les taques que vagin sortint de diferents tonalitats, que penso que donarà un volum molt més maco que el que tenim ara. El repte d'aquí és fer la restauració amb els visitants i que els visitants, doncs, amb la mesura del possible, puguin gaudir d'aquesta restauració com es va fer a planta noble, no? Que el visitant no ho vegi com un inconvenient a l'hora de la visita, sinó com un punt afegit i una riquesa a la visita de poder gaudir d'un moment únic i històric com pot ser la recuperació de l'estuc original del vestíbul dels senyors Batlló. El procés de restauració de l'estuc, les restauradores el que han de fer és treure totes les capes, en principi, que creiem que hi ha de pintura plàstica a sobre de l'estuc original que tenim aquí, amb una espàtula feien una tècnica de buidat, dibuixant el trencadís, el tornaven a reomplir amb un altre color, que per això veiem tots aquests dibuixos tan artesanals. La imatge que tenim antiga i original d'aquest vestíbul, tant la barana com el capitell, és diferent. Evidentment, segueixen sent imatges en blanc i negre, però es veuen diferents tons. I la barana és molt interessant perquè les formes de la barana, aquestes beines que fan amb aquesta forma, tenen unes ornamentacions rodones que fa que, evidentment, la decoració estètica sigui molt més rica, però que li donen molt més volum, penso jo, a el que és la forma del ferro ja com a tal, que ja és preciosa. O sigui, si tu ara veus la barana, dius, que maca. Jo penso que serà molt més maca un cop restaurada. Una feina molt maca, recuperar tota la lluentor del modernisme que estava com amagat i que estem ara traient a la llum perquè la casa tingui més valor.